Per aquells atzars de la vida 2.0. Un dia a Facebook, una persona que tenim molta relació amb Facebook, que coneixem molt poc personalment, però tenim molta relació a Facebook, ens va enviar un privat de Facebook que deia, escolta, ja sabeu que aquest individu està enterrat a Torredembarra, i ens posava un link. Vam posar el link i, clar, el personatge era potent, no? Jo dic, un feixista de primera magnitud amb crims de guerra considerables. I llavors el segon pas va dir, doncs anem a veure-ho. I llavors vaig anar a l'Ajuntament i vaig dir, escolta, l'Òria Sima està enterrat a Torredembarra, i la noia del taulell d'administració em va dir no. I li vaig dir, escolta, què vol dir no? O sigui, com ho saps que no? Diu, ui, perquè he vingut a preguntar a un munt de gent per aquest personatge, diu, però no està. I llavors què dius, home? No està, però he vingut a preguntar a un munt de gent. Vam començar aleshores a fer recerca en pàgines web de grups nazis, filofeixistes, espanyols, romanesos, alemanys, d'altres llocs de centre Europa, i alguns deien que estava enterrat a Romania, alguns deien que estava enterrat a Madrid, i algunes deien que estava enterrat a Torredembarra, prop de Barcelona, sempre de la mateixa forma. Torredembarra, escrit de maneres estranyíssimes, prop de Barcelona, i van dir, escolta, no pot ser. I llavors vam tornar a preguntar, van dir, escolta, en aquestes dates que aquest home va morir, qui va ser enterrat a Torredembarra? Vam mirar l'arxiu i vam descobrir que en aquelles dates una persona amb cognoms romanesos havia arribat al cadàver d'Alemanya, però no coincidia ni el nom, ni els dos cognoms, ni la data de naixement teòrica. El dia que arriba el cadàver des d'Alemanya, que més curiosament arriba en 48 hores i mora, i en 48 hores el cadàver ja està a Torredembarra. Això és molt ràpid, però una mort, a més, diguem-ne, dubtosa, d'un excés d'anestèsia, que això requereix normalment una autòpsia i un trasllat més lent. El dia que arriba a Torredembarra, un expatriat romanès, apàtrida oficialment, trasllada els nínxol que tenia a Torredembarra amb un romanès ja nacionalitat espanyol de Madrid, al qual demana que s'hi enterri Radu Barbolesco. Per això no trobàvem la làpida, perquè la làpida va anar del romanès apàtrida. És a dir, i ara perquè aquest criminal de guerra romanès aliat de Hitler i diguem-ne, mà dreta de Hitler, quina relació té amb Torredembarra? Per què té els dos noms? Quina és la doble vida? Com es mor a Alemanya? Per què el porten tan aviat? Per què el porten i l'enterren, però els grups feixistes hispano-romanesos de Madrid no ho saben? Encara trobem una cosa més complicada, que és com que ningú sap on s'ha mort, al cap de poc d'haver-se mort, perquè tot plegat això passa l'any 93, és a dir, l'endemà de les Olimpíades, és a dir, història de nazis, noms falsos, enterraments ràpids, morts estranyes, és l'any 93. Bé, descobrim que, clar, ell se'n va a Alemanya amb el nom fals, perquè amb el nom real no l'haguessin deixat entrar, però a més l'haguessin detingut i l'haguessin extraditat a Romania, amb el nom fals, per intentar de reorganitzar els grups feixistes romanesos. I se'n va a un dentista que és el fill d'un romanès en el seu moment nazi, i es mor de sobredosi d'anestèsia.